Un bon comprador ha de saber pescar bé. Necessites ajuda? Benvinguts a Consells Bon Preu i Esclat. Menja bé, viu millor. Som a la botiga Esclat de la localitat de Malla, a la comarca d'Osona, amb en Víctor Sánchez, responsable de la peixateria de l'establiment. Víctor, l'oferta de peix i marisc dels establiments Bon Preu i Esclat és gran i variada. Hi trobarem peixos de proximitat, és a dir, de les nostres costes, i també de diferents llotges. Ens en pots donar més detalls, sisplau? Sí, i tant. Una peixateria com la nostra podem trobar des d'ostres del delta, una gran varietat de closca i marisc, sípia i calamar fresc, crustacis vius, unes tonyines que ens arriben sencera i la desfem nosaltres, peixos de temporada com ara el bacallà escrei, una varietat de salmó més selecta com és ara el salmó de Froies preparat per menjar cru i fer sashimi, salmó salvatge d'Alaska i aquí en aquesta cantonada trobarem la varietat de peixos de llotja que ens arriben certs dies a la tarda. Víctor, com podem saber que un peix és prou fresc quan l'anem a comprar? Bé, a l'hora de comprar un peix fresc, el que ens hem de fixar és que el color dels ulls sigui ben viu i ben fosc, que les ganyes siguin totalment vermelles, que les escates estiguin ben enganxades al cos i que la carn sigui ferma. I en el cas que comprem peces envasades o congelades, en què ens hauríem de fixar? Bé, l'únic que ens hauríem de fixar és la data de congelació o de caducitat i que no hi hagi gens de gel a l'envàs. Evidentment, ens estem referint a peixos blancs i blaus. I amb això no apuntem al seu color exterior, sinó al nivell de greix del múscul del peix. Ens podries explicar breument les principals característiques i diferències entre uns i altres? Sí, i tant. Com molt bé has dit, el peix blanc i blau es diferencien en la concentració de greix que tenen en la seva carn. El peix blau és més ric en greix, és un omega-3, és més saludable, i el peix blanc és més baix en contingut calòric i és més ric en vitamines i minerals. Víctor, què et sembla si proposem 4 espècies i 4 consells als nostres compradors? Perfecte. Vinga, doncs. L'escòrpora. L'escòrpora, com a peix blanc, és un peix molt apreciat, que la podem fer al forn o la podem aprofitar per fer fumets i bases d'arròs. Que no li tinguem por, doncs. Exacte. Les sardines. La sardina és un exemple de peix blau, que el podem fer enfarinat i fregit o escabatxada si és una miqueta més gran. El salmó, un clàssic. És una varietat de peix blau que el podem fer a la planxa o al forn amb unes espècies que més ens agradin. També tenim les varietats del salmó vermell d'Alaska. És més reduït en greix i té una carn més forta, més compacta. I tenim el salmó de Froies, que és una varietat especial per fer sashimis o tatakis per menjar en cru. I l'escrei, el bacallà. El bacallà, com a exemple de peix blanc, és un bacallà que tenim ara de temporada, que és molt recomanable separar el llom de la ventresca. I el llom el podem fer al forn amb una mica de samfaina o cuit amb salmorra i la ventresca enfarinada i fregida. Gràcies, Víctor, ha estat un plaer. Igualment, t'esperem a l'Esclat de Malla quan vulguis. Ja ho veus, peix i marisc fresc a diari, especejament de tonyines senceres, tècniques de talls, propostes de plats. Als establiments Bon Preu i Esclat hi trobaràs grans productes i grans professionals formats a la seva pròpia escola que t'oferiran assessorament i ajuda en tot allò que vulguis comprar. Aprofita els bons preus per endur-te a casa peix i marisc i cuinar-lo amb aquestes idees. Resoldràs un àpat en un moment. I si no et vols perdre aquests i altres consells, segueix-nos a consells.bonpreuesclat.cat. Fins la propera!